Minuts 11, gairebé per arribar al punt de la 1 del migdia. Edgar Tarrés, molt bon dia. Molt bon dia, que Mercè, tens moltes Ivan. coses a explicar-nos avui. Sí. He vist que has compartit a les xarxes socials el tema d'avui. I què et sembla? Per on hauríem de començar? Bueno, res, definim molt ràpidament el que és la zona de confort i ja explicaré per què parlem d'això avui. La zona de confort és aquest espai que ens creem on creiem que estem segurs, que estem tranquils, que sembla que no passa res, no? I que a vegades doncs, anem mantenint, fins i tot inclús fent coses que no ens agraden o que no estem bé, però només pensant perquè allò serà per sempre i tal, no? Però el problema d'això és que l'únic que aconseguim és que, diguéssim, la nostra actitud va canviant i, clar, i una vida què és? Una vida sempre és anar tinguent experiències que ens vagin fent créixer i que anem, diguéssim, doncs, progressant, però de manera, diguéssim, amb harmonia i poder, diguéssim, tenir una vida plena, doncs, perquè anem experimentant i aprenent de coses noves. Clar, si nosaltres sempre tenim una realitat que mirem que no canviï, que sempre sigui igual, doncs, diguéssim, això és el que s'anomena zona de confort i és un espai, diguéssim, que no ens permet avançar, no? com a persones. I volia parlar d'això perquè aquest viatge ha sigut una pèrdua de zona de confort total. Jo sempre ho dic, no? Que els viatges serveixen per això, però i ara parlaré sobretot a nivell molt personal, perquè al cap de 3 dies de sent allà, ja vaig començar amb unes diarrees molt grans, amb molta febre, amb tos, i realment doncs, va ser molt dur, perquè aquest viatge, així com altres són més light, aquest doncs, que vaig voler canviar i vam poder arribar a Sikkim, per arribar-hi doncs, havíem de creuar tota la Índia pel nord i ho vàrem fer tot amb tren. Clar, això sona com molt romàntic i molt maco, però la realitat sí que és maco, però el que passa és que, clar, els trens a la Índia no són com aquí. No són naves. No són naves, evidentment, i a més el tema dels retards, no? Recordo a Varanasi, quan havíem ja d'enganxar per anar cap a l'Himalaya, doncs un tren que sempre arribes abans per lo que pugui ser, no? I ja vam estar 2 hores esperant en un lloc que te diuen que és una sala VIP, que és per primera classe i tal, però és un banc de ferro super incòmode i a més amb un lavabo que dius, ostres, jo haig d'entrar aquí, no m'ho puc creure, no? De les olors, de lo brut, de tot. Però clar, amb la panxa com la tenia, sabia que tard o d'hora hi hauria d'acabar anant. I clar, faltaven 3 hores. Dius, vinga, va, paciència, i allò, respira, mindfulness, tot això que parlem i tal. Allà doncs ho has d'intentar posar, perquè si no és que et ve alguna cosa, no? El més interessant era que com van passar 3 hores i el tren doncs havia d'arribar, doncs van dir que no, que es havia retrasat i que tardaria 1 hora més. I dius, ostres, vinga, va, 4 hores, va, més. I després una altra hora, i una altra hora, i una altra, fins que van ser 8 hores. D'espera. 8 hores d'espera en un lloc que tela marinera, no? I clar... I de quina hora estàvem parlant? Doncs mira, vam arribar, penso, sobre les 7. De la tarda? De la tarda, i... no van ser les 3, les 4 del matí, no ho sé. En un lloc que tu només estàs esperant un tren que arribi i que al final ja no saps si el tren ja ha passat, que ha anat per una altra via, si arribarà, si no arribarà, perquè a més la gent allà ningú sap. No ho sé. No passa res, no? No passa res. I al final encara va passar, sort que vam estar atents, va passar per una altra andana, però que no estava anunciat, no? I clar, això et fa pensar, ostres, i si hagués passat abans, i si no... Però la història aquesta espera, perdó, tan gran, és la que, clar, és molt fàcil de dir, no? Però quan tens això, mal de panxa, quan tens febre, quan saps que tens un grup on tu ets el responsable d'aquest grup i tu has d'anar tirant, clar, si tu et trobes malament i estàs sol, dius, mira, me quedo a l'hotel el temps que faci falta i ja se'n passarà. Però no, clar, havíem d'anar tirant, no? I fer-te responsable amb unes condicions tan dolentes, amb un temps que no saps, doncs això et fa pensar molt, però sobretot et fa, ostres, adonar de moltes coses importants. Perquè, clar, quan estàs així no tens força. Portava 3 dies sense menjar res, perquè el meu cos no acceptava res. Només allò suero, però clar, les forces les perds. Has d'anar carregant amb la motxilla, amb les bosses, tot el que portes,
i evidentment anar donant resposta a la gent, què passa, on és el tren, no sé què. Clar, perquè no et deixes de ser l'organitzador, no? Exactament. Del viatge. Sí, I amb el tema de l'idioma, segurament també, que no deixa de ser un sobreesforç. Sí, no, exacte. El que passa que també, clar, per sort no va ser el primer dia, la gent va veient que també una mica el viatge se'l fa seu i que tots, diguéssim, ens hem de responsabilitzar, no? De fet, moltes de les decisions les preníem conjuntament. I, clar, després d'aquestes 8 hores d'espera i d'anar xerrant i veus la gent que s'enfada, t'enfades tu, les emocions, bueno, és una font, evidentment, no? Però, clar, no hi pots fer res. No és allò que... Clar, jo l'altre dia vaig anar a agafar l'AVE, va tardar 15 minuts i la gent superenfadada per 15 minuts, no? I, clar, i vens això i dius, ostres, sisplau, no, ni tant ni tan poc, no? Però és el que estem acostumats, no? Que les coses les volem ja. Exacte. I si no són, a més, com nosaltres creiem que han de ser, llavors és quan ens enfadem, hi ha tota aquesta sèrie d'emocions que no tenim ni idea de com controlar o com gestionar, millor dit. Exactament. I el que és interessant és veure com, quan veus que no pots fer res, perquè clar, tu pots anar a queixar al jefe de l'estació on vulguis, però la gent et mira i diu, bueno, espavila, t'esperes. Tampoc depèn d'ells. Tampoc depèn d'ells, evidentment, no? Que acabem culpabilitzant a persones que estan treballant pobres i que no tenen res a veure, no, amb el que hagi passat. Sempre projectem el nostre mal rotllo, les nostres emocions que no controlem sobre gent que tu, si ve un tren de Perpinyà que ve tard, la pobra persona que està allà agafant els tiquets no en té cap culpa. Val? I clar, doncs, en una situació tan extrema t'ajuda, tot això ho entens, t'ajuda, i després quan tornes aquí, clar, és que la vida la vius d'una altra forma. Val? Hi ha una cosa que sempre explico, i en aquest viatge va tornar a passar, i és que, clar, després d'això va venir un tren de 16 hores, saps? També, que no era cap AVE, no? Com dèiem abans, vull dir, tot va sumant i sumant i sumant, no? I clar, quan arribes a la Índia, el pitjor de tot és la bufetada inicial. Arribes a Delhi, una ciutat amb molta contaminació, molt de trànsit, molta brutícia, molt de tot, i la gent s'espanta, no?, veure allò, i el que té ganes és de marxar. I clar, se passa tot el viatge, un cop marxes de Delhi, la gent es passa tot el viatge pensant, ostres, hem de tornar a Delhi, quin rotllo. Però el més xulo és veure que després, quan tornem al cap de 15 dies, diuen, ostres, però si no és tan fort com al principi, ha canviat, no? I li dius, no, heu canviat vosaltres. Heu canviat la visió, no? Exacte, les sensacions, tot això heu canviat vosaltres, perquè, clar, la ciutat és la mateixa. Clar, la ciutat pot canviar, però no en 15 dies, no fotem, saps? I menys un país com aquest, que en 15 dies no canvia, evidentment, res, no? Però clar, si la veus diferent és que tu la teva visió la veus diferent. I això és el xulo, i és el que parlàvem després quan acabàvem, de dir, ostres, totes aquestes situacions que ens hem enfadat, que ens han fet sentir tan malament, que ens han cansat, que ens han portat al límit del cansament, sembla que no pots aguantar tant i tu realment aguantes, i molt. I de fet no deixen de ser proves i reptes, no?, que ens posa la vida. Són reptes que després extrapolats en aquí, clar, dius, ostres, la feina, a vegades ens queixem de la feina i dius, no, estar molt agraïts, no, el que tenim. I després una cosa és que no t'agradi o no t'agradi, després fer el que vulguis, però deixar la queixa, val? Aquesta actitud de queixar-nos, que sembla com si la queixa fos un dret, val? Ens ho agafem com un dret de que si passa 5 minuts vaig a queixar-me no sé què, que si l'altre diu no sé què. Penso que ens hem d'agafar la vida amb més calma, amb més tranquil·litat, deixar fer, val? I sobretot ser flexible en tot el que ens passa, val? Perquè I si ens passa també és per alguna cosa, que mira, ho comentàvem avui a primera hora, no? Tot ens passa per alguna cosa, intentem veure què és el que ens està arribant a través de tot això que passa al nostre exterior, no? Totalment. Que tingui a veure amb el nostre interior. Totalment. Tu com vas a un país d'aquests, ja saps que no vas com es diu ara, a Suïssa o vas a un país nòrdic o un lloc on la puntualitat, la netedat, és una altra història, és un altre tipus de viatge. És que potser hauríem de tenir molt clar, no? Primer, on anem, on volem anar i si tenim clar el que ens podem arribar a trobar. Sí, jo sempre ho explico, clar, com la gent s'apunta als meus viatges sempre ho explico i que ho tinguin molt clar, però evidentment, ja m'ho deien, ostres, mira que ens ho vas dir, que tal, però realment no té res a veure. Això és el mateix de quan la gent es vol quedar embarassada, no? Sí, vull tenir fills i tal, mira que t'avisen, tal qual, però després dius, ostres, per què no m'ho deies, no? Si t'ho havíem dit, el que passa que quan tu ho vius,
després és una altra història. Aquí El que t'expliquen és una i la teva vivència personal és una altra. Totalment d'acord. Sí, les grans experiències, per més que te les expliquin, no serveix de res. Per tant, jo penso que s'han de viure. I si ens passen és per alguna cosa. I evidentment, o sigui, quan passa alguna cosa és perquè tu has d'aprendre alguna cosa d'allò i l'últim que pots fer és queixar-te. Si vols. No, evidentment, és una decisió i això és la llibertat i tu decideixes. La llibertat, com la felicitat, és una decisió. Tu decideixes aprendre d'allò o tirar-te d'esquena, queixar-te, bla, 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 i t'emportaràs allò. Val? El lliure albir va d'això. Exacte, i si no ho tornarem a trobar. I sí, exacte, la vida ja se n'encarregarà de tornar-nos-ho a repetir fins que ho aprenem. Edgar Tarrés, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos fet novament 5 cèntims d'aquesta nova experiència a la Índia, que com bé dèiem l'última vegada, totes t'aporten situacions i moments diferents i nous aprenentatges per molts més viatges que facis. Exacte, i només deixen dir que el següent serà el mes de març, del 4 al 13 de març. Doncs ens ho expliques ja en de cares al 2019. Perfecte. Bones festes també per tu, gràcies per acompanyar-nos. Molt bones festes, gràcies.